De moment, el partit més còmode de la temporada per l'escola futbol sala Ripoll B, Sant Pau de Segúries. El rival, el Famulus Team Palamós, només havia sumat 2 punts en 3 partits de Lliga al grup B de la primera territorial. El duel entre ambdós, disputat al pavelló de Sant Pau de Segúries, va caure del bàndol local amb molta claredat, per 9-0. Una de les golejades de l'any a la Lliga, que fa sumar ja 7 punts als ripollesos. Per a ells, el maig va significar la segona victòria del curs, mirant de reujar el Santa Susanna i l'Hostalriquenc, a 2 punts de distància. El partit va estar controlat per als homes de David Martínez, especialment a partir de la segona part, ja que al descans s'hi havia arribat amb un 2-0 a l'últim minut del primer temps, que encara deixava les coses obertes per als visitants. Però la contundència a l'àrea rival dels jugadors locals va permetre guanyar amb solvència i deixar enrere el Palamós a la classificació. Moja va iniciar la jugada del primer gol, que va agafar desprevingut el porter visitant. Ell mateix va ser l'autor del segon, amb una bona rematada al cap de 40 segons. Ara al filial ripollès li tocarà veure les cares el pròxim cap de setmana amb el Vilobí Futbol Sala, actual segon classificat amb 13 punts, però que ha jugat un partit més de Lliga fins al moment, igual que el Cadaqués respecte als altres equips del grup.